Krishna, l'audiollibre. Capítol 11. La mort dels dimonis Vatsasura i Bakasura. Els arbres bessons Arjuna van fer una forta commoció en ser abatuts, com la caiguda d'un llamp. Tots els habitants de Gokula, inclòs Nanda Maharaj, van acudir immediatament al lloc. Van mostrar la seva sorpresa en veure els dos grans arbres caiguts sobtadament. Com no trobaven cap raó per a la seva caiguda, es van sumir en la perplexitat. Quan van veure el xiquet Krishna lligat al morter de fusta per les cordes de Mara Yashoda, van pensar que l'enderrocament es devia a algun dimoni. En cas contrari, com era possible? Al mateix temps, els desconcertava el fet que el xiquet Krishna sempre l'ocorregueren incidents tan poc comuns. Mentre els pastors reflexionaven en estos termes, els xiquets que jugaven pels voltants els van informar que els arbres havien caigut perquè Krishna havia tirat del morter de fusta amb les cordes que el lligaven. Krishna es va ficar entre els dos arbres, van explicar, i el morter de fusta va quedar, potes en l'aire, embossat entre els arbres. Krishna va tirar de la corda i els arbres van caure. Al caure, dos homes molt enlluernadors van eixir dels arbres i li van dir alguna cosa a Krishna. Pocs van ser els pastors que van creure la declaració dels xiquets. No podien entendre que una cosa així fora possible. Alguns d'ells, no obstant això, els van creure i van informar a Nanda Maharaj. El teu fill és diferent de tots els altres xiquets. Pot ser que fora l'autor. Nanda Maharaj va somriure en sentir parlar de les extraordinàries habilitats del seu fill. Es va avançar i va deslligar el nus amb la finalitat d'alliberar el seu meravellós fill. Després de ser alliberat per Nanda Maharaj, les gopis majors van pujar a Krishna a les seues faldes. Se'l van emportar al pati de la casa i van començar a aplaudir, lloant les seues meravelloses activitats. Krishna va ballar, acompanyat pels seus aplaudiments, com un xiquet comú. El Senyor Suprem, Krishna, completament sota el control de les gopis, cantava i ballava igual que una titella a les seues mans. A vegades, Mara Yashoda solia demanar a Krishna que li portara un tauló de fusta per asseure's. Encara que el tauló era massa pesat per un xiquet, fora com fora, Krishna li ho portava a la seva mare. A vegades, el seu pare, mentre s'adorava a Narayan, li demanava que portara les seues sabatilles de fusta, i Krishna, amb gran dificultat, col·locava les sabatilles sobre el cap i se les emportava al seu pare. Quan se li demanava calçar algun article pesat i era incapaç d'alçar-lo, simplement movia els braços. D'esta manera, cada dia, constantment, era font de plaer per als seus pares. El Senyor exhibia tals tractes infantils amb els habitants de Vrindavan perquè volia mostrar als grans filòsofs i savis que busquen la veritat, que la personalitat de Déu i suprema veritat absoluta es troba sota el control dels desitjos dels seus devots purs. Un dia va passar una venedora de fruita per davant de la casa de Nanda Maharaj. En sentir els seus crits, «Si algú vol fruites, per favor, que vinga i me les compre». El xicotet Krishna va prendre un grapat de cereal en les seues palmes i va anar a canviar-lo per fruites. En aquells dies les compres es realitzaven mitjançant barata. És segur que Krishna havia vist els seus pares adquirir fruites i altres coses mitjançant la barata de cereals i, per tant, els va imitar. Però les seues palmes eren molt xicotetes i no posava molta cura a subjectar bé els cereals, per la qual cosa li queien. La venedora de fruites es va adonar i va quedar molt captivada per la bellesa del Senyor, així que va acceptar immediatament els pocs grans que quedaven en les seues palmes i li va omplir les mans de fruites. Al poc, la venedora va descobrir que la cistella de fruites estava plena de joies.
El Senyor otorga totes les benediccions. Si algú dona alguna cosa al Senyor, no perd res, sinó que guanya 1.000.000 de vegades. Un dia el senyor Krishna, l'alliberador dels arbres bessons Arjuna, estava jugant amb Balaram i els altres xiquets a vora del Yamuna. I com ja era a prop del migdia, Rohini, la mare de Balaram, va anar a cridar-los perquè tornaren a casa. No obstant això, Balaram i Krishna estaven tan absorts jugant amb els seus amics que no volien tornar. Només desitjaven jugar més i més. Com Rohini no va poder dur-los de tornar a casa, va tornar a la seva llar i va enviar a Mare Yashoda. Mare Yashoda era tan afectuosa amb el seu fill que quan va eixir a cridar-lo de tornada a casa, els seus pits es van omplir de llet. Ella va cridar en veu alta: «El meu benvolgut fill, per favor, torna a casa. La teua hora de menjar ja ha passat». Després va afegir: «El meu volgut Krishna, el meu benvolgut xiquet d'ulls de lotus, per favor, vine i succiona el meu pit. Ja has jugat bastant. Has de tindre molta fam, el meu volgut fill. Has d'estar cansat de jugar tant de temps». També es va dirigir així a Balaram: «El meu volgut Ram, la glòria de la teua família, el meu benvolgut xiquet, per favor, torna amb el teu germà menor Krishna immediatament. Has estat jugant des del matí primerenc i has estat molt cansat. Per favor, torna i esmorza a casa. El vostre pare Nandaraj vos està esperant. Ell ha de menjar, així que heu de tornar perquè puga menjar». Quan Krishna i Balaram van sentir que Nanda Maharaj els estava esperant i no podia prendre el seu menjar en la seva absència, van emprendre el retorn. Els seus companys de joc es van queixar: «Krishna ens abandona just en el moment en què el nostre joc està en el cim. La pròxima vegada no permetrem que es vaja». Els companys de joc van amenaçar llavors amb no permetre-li tornar a jugar amb ells. Krishna es va espantar i en lloc de tornar a casa va tornar de nou a jugar amb els xics. En aquest moment, Mare Yashoda va renyar els xiquets i li va dir a Krishna: «El meu volgut Krishna, creus que eres un xiquet del carrer? És que manques de llar? Per favor, torna a casa. Estàs tot brut de jugar tot el matí. Vine a casa i banya't. A més, avui és la cerimònia del teu aniversari. Per tant, hauries de tornar a casa i donar vaques en caritat als bràhmanes. No veus com els teus companys de joc porten els adorns que els han col·locat les seues mares? Tu també hauries de netejar-te i vestir-te amb precioses robes i adorns. Per favor, per tant, torna, pren el teu bany, vesteix-te com cal i després una altra vegada pots continuar jugant». Va ser així com Mare Yashoda va tornar a cridar al senyor Krishna i a Balaram, que són adorats pels grans semideus com Brahma i Shiva. Ella els considerava els seus fills. Quan els fills de Mare Yashoda, Krishna i Balaram, van arribar a casa, ella els va banyar molt bé i els va vestir luxosament. Després va cridar els bràhmanes i en nom dels seus fills va donar moltes vaques en caritat per a celebrar l'aniversari de Krishna. D'esta manera va dur a terme la cerimònia d'aniversari de Krishna a la seva casa. Després d'aquest incident, tots els pastors es van reunir amb Nanda Maharaj. Estaven preocupats perquè no sabien com detindre els grans disturbis en Mahavan provocats pels dimonis. En esta reunió era present Upananda, el germà de Nanda Maharaj. Se'l considerava savi i experimentat i volia molt a Krishna i Balaram. Era un dels caps i va declarar el següent: «Els meus benvolguts amics, hauríem marxar-nos d'ací a un altre lloc, perquè estem veient que ja han vingut molts dimonis a pertorbar la nostra pacífica atmosfera, tractant especialment de matar els xiquets. Penseu en el cas de Putana i Krishna. Va ser simplement per la gràcia del senyor Hari que Krishna es salvés de les mans d'una dimoni tan enorme. A continuació, el dimoni remolí es van portar a Krishna a les altures, però per la gràcia del senyor Hari es va salvar. I el dimoni va caure sobre una llosa de pedra i va morir.
Molt recentment, mentre jugava amb 2 arbres, els arbres caigueren violentament, ell no va patir cap lesió. Així que el senyor Hari el va salvar de nou. Penseu quina catàstrofe si este xiquet o qualsevol altre xiquet que jugara amb ell acabara esclafat sota els arbres. Considerant tots estos incidents, hem de concloure que este lloc ja no és segur. Anem-nos. Tots ens hem salvat de diferents calamitats per la gràcia del senyor Hari. Ara hem de ser cautelosos i deixar este lloc i residir en un altre lloc on viure pacíficament. Crec que tots haurien d'anar al bosc denominat Vrindavan, on ara mateix hi ha plantes i herbes recentment crescudes. És molt adequat com a pasturatge per a les nostres vaques i nosaltres i les nostres famílies, les gopis amb els seus fills, podem viure tranquil·lament allí. Prop de Vrindavan està el pújol de Govardhan, que és molt vell, i hi ha herba recentment crescuda i farratge pels animals, per la qual cosa no hi haurà dificultats. Per tant, suggerisc que partim immediatament cap a aquest bell lloc perquè no hi ha necessitat de perdre més temps. Preparem immediatament tots els nostres carros i, si us sembla, partim amb les nostres vaques. En sentir la declaració d'Upananda, tots els pastors de vaques van accedir immediatament. Anem allí ara mateix. Tots van carregar llavors tots els seus mobles i utensilis domèstics en els carros i es van disposar per anar a Vrindavan. Els xiquets, dones i ancians del llogaret van ocupar els seus seients en els vehicles i els pastors es van equipar amb arcs i fletxes per a seguir les carretes. Totes les vaques i bous es van col·locar davant, juntament amb els seus jònecs. I els homes, amb els seus arcs i fletxes, van envoltar el ramat i els carros i van començar a tocar els seus corns i cornetes. D'esta manera, amb tumultuós so, es van posar en marxa cap a Vrindavan. I com descriure a les damisel·les de Braja? Anaven totes assegudes en els carros i molt bellament avillades amb adorns i costosos saris. Cantaven els passatemps del xiquet Krishna com de costum. Mare Yashoda i Mare Rohini anaven assegudes en un carro separat i Krishna i Balaram estaven asseguts en les seues faldes. Mentre Mare Rohini i Yashoda anaven en el carro, parlaven amb Krishna i Balaram i sentint el plaer de tals converses tenien un aspecte encisador. D'esta manera, en arribar a Vrindavan, on tots viuen eternament, molt pacífics i feliços, van fer un volt pel lloc. Van ajuntar tots els carros al mig cercle i van organitzar una residència temporal. Quan Krishna i Balaram van veure el bell aspecte de Vrindavan, el pújol de Govardhan i les riberes del Yamuna, es van posar molt contents. A mesura que creixien, van començar a parlar amb els seus pares i els altres en llenguatge infantil i així van donar gran plaer a tots els habitants de Vrindavan. Prompte, Krishna i Balaram van créixer prou com perquè s'encarregaren dels jònecs. Els pastorets, ja des de la infància, se'ls prepara per a cuidar de les vaques i la seva primera responsabilitat és cuidar dels jònecs. Així doncs, juntament amb els altres pastorets, Krishna i Balaram van ser als camps de pasturatge i es van fer càrrec de les cries i allí van jugar amb els seus companys de joc. Mentre es feien càrrec dels jònecs, a vegades els dos germans tocaven les seues flautes i a vegades jugaven amb fruites amalaka i fruites bael, com els xiquets xicotets juguen amb pilotes. A vegades ballaven i feien dringar els cabells dels seus turmells. A vegades es disfressaven de bous i vaques cobrint-se amb mantes. Així jugaven Krishna i Balaram. Els dos germans també solien imitar els sons de bous i vaques i jugar com dos bous barallant-se. A vegades solien imitar els sons de diversos animals i ocells. D'esta manera, gaudien dels seus passatemps infantils aparentment com a xiquets ordinaris i mundans. Una vegada, quan Krishna i Balaram estaven jugant a la vora del Yamuna, un dimoni, anomenat Vatsa Asura,
va assumir la forma d'un jònec i es va acostar amb la intenció de matar els germans. Adoptant la forma del jònec, es va entremesclar amb la resta d'animals. Krishna, tanmateix, es va adonar específicament d'això i va alertar a Balaram immediatament sobre l'arribada del dimoni. Tots dos germans es van acostar silenciosament a ell. Krishna va agarrar el dimoni disfressat per les dues potes posteriors i la cua. El va assotar amb molta força i el va llançar contra un arbre. El dimoni va perdre la vida i va caure des de l'alt de l'arbre. Quan el dimoni jeia mort en el sol, tots els companys de joc de Krishna el van felicitar. Ben fet! Ben fet! I els semideus del cel van llançar pètals amb gran satisfacció. És així com els mantenidors de la creació, Krishna i Balaram, solien cuidar dels jònecs tots els dies, des de les primeres hores del matí, i així assaborien els seus passatemps infantils, com a pastors en Vrindavan. Un dia, tots els pastors van ser a vora del Yamuna a donar a beure als seus jònecs. Quan els jònecs van beure aigua del Yamuna, els xics també van beure. Després de beure, mentre estaven asseguts en la ribera, van veure un gran animal que semblava un agró i era tan gran com un pujol. El seu pic era tan fort com un llamp. En veure aquell animal tan inusual, li van agafar por. El nom de la bèstia era Bakasura i era amic de Kamsa. Va aparèixer en escena de sobte i immediatament va atacar a Krishna amb el seu pic punxegut i esmolat i ràpidament li ho va engolir. Quan Krishna va ser així engolit, tots els xics encapçalats per Balaram es van quedar quasi sense alè, com si hagueren mort. Però quan el dimoni Bakasura estava engolint a Krishna, va sentir una sensació ardent i abrasadora en la gola. Això es devia a la resplendent refulgència de Krishna. El dimoni va llançar ràpidament a Krishna als aires i va intentar matar-lo picotejant-los. Bakasura no era conscient que, si bé Krishna estava interpretant el paper de fill de Nanda Maharaj, continuava sent el pare original del senyor Brahma, el creador de l'univers. El fill de Mare Yashoda, que és un depòsit de plaer per als semideus i que és el mantenidor de les persones santes, va agarrar el gran agró gegantesc pel pic i, davant els seus amics pastorets, li va partir la boca, igual que un xiquet parteix amb facilitat un bri d'herba. Des del cel, els habitants dels planetes celestials van llançar flors malika, la més fragant de totes les flors en senyal de felicitació. La pluja de flors anava acompanyada d'una vibració de cornetes, tambors i caragols de mar. Quan els xics van veure la pluja de flors i van sentir els sons celestials, van quedar meravellats. I quan van veure a Krishna alliberat de la boca del gran dimoni Bakasura, tots ells, inclòs Balaram, es van sentir tan complaguts que semblava com si hagueren recuperat la seva font mateixa de vida. Quan van veure que Krishna s'acostava a ells, van abraçar un darrere l'altre el fill de Nanda i el van estrènyer contra els seus pits. Després d'això, van reunir a tots els jònecs al seu càrrec i van emprendre el retorn a casa. Quan van arribar a casa, van relatar les meravelloses activitats del fill de Nanda. Quan totes les gopis i els pastors van sentir la història de boca dels xics, van ser molt feliços perquè, naturalment, estimaven a Krishna i en sentir parlar de les seues glòries i activitats victorioses es van tornar encara més afectuosos cap a ell. Pensant que el xiquet Krishna havia sigut salvat de la boca de la mort, miraven el seu rostre amb gran amor i afecte. Estaven plens d'ansietat i no podien apartar els seus rostres de la visió de Krishna. Les gopis i els homes van començar a conversar entre ells sobre el meravellós que era que el xiquet Krishna haguera sigut atacat de tantes maneres i tantes vegades per tants dimonis. I no obstant això, els propis dimonis havien mort i Krishna havia romàs il·lès. Van continuar conversant entre ells sobre com tants grans dimonis en cossos tan feroços havien atacat a Krishna per a matar-li, però, per la gràcia de Hari, no havien pogut causar-li ni una lleu ferida. La veritat és que havien mort com ínfims insectes abalançant-se dins del foc.
Va ser així com van recordar les paraules de Gargamuni, que havia predit, gràcies al seu vast coneixement dels Vedes i l'astrologia, que seria atacat per molts dimonis. Ara estaven veient el compliment d'esta profecia paraula per paraula. Tots els pastors, inclòs Nanda Maharaj, solien parlar de les meravelloses activitats del senyor Krishna i Balaram i sempre estaven tan absorts en aquestes converses que oblidaven les tres misèries d'esta existència material. Este és l'efecte de la consciència de Krishna. Balaram i Krishna també van gaudir dels seus passatemps infantils imitant els micos del senyor Ramachandra que van construir el pont sobre l'oceà i a Hanuman que va saltar sobre l'aigua fins a Sri Lanka. Solien imitar tals passatemps entre els seus amics i així van transcórrer feliçment la seva vida infantil.